Saps dir-me els teus 5 autors o autores preferits? Sembla fàcil, veritat? Doncs a mi m'ha costat més de 45 minuts. Hola, sóc Roser i això és Lectura Obligatòria. Al capítol d'avui de Lectura Obligatòria parlem d'aquells autors i autores que tenen un lloc especial a la nostra prestatgeria, no només perquè mos han marcat com a lectors, sinó també perquè són els que tenen més presència. Comencem! Al 5è lloc d'este rànquing està l'escriptora madrilenya Almudena Grandes. D'ella he llegit 5 obres: Las edades de Lulú, Los pacientes del Dr. García, La madre de Frankenstein, El lector de Julio Verne i Los besos en el pan. Almudena Grandes va néixer l'any 1960 i malauradament mos va deixar l'any 2021 i va debutar en Les edades de Lulú, en la qual va guanyar el premi La sonrisa vertical, sent tota una revolució per en aquella època, però va destacar sobretot per la seva manera de tractar la memòria històrica en tota la sèrie de llibres d'episodis d'una guerra interminable. I va ser esta manera de parlar de la història d'Espanya i també de la història d'Europa que a mi me van enganxar tant i em van despertar també una miqueta este cuquet de curiositat, i especialment per la Segona Guerra Mundial i la Guerra Civil. La 4a posició en este rànquing és per l'autora catalana Marta Orriols. De les seves 5 novel·les publicades, jo només n'he llegit 3. Me falta la primera, Anatomia de les distàncies curtes, en la qual va debutar, i la última, A l'altra banda de la por, que la tinc aquí pendent a la prestatgeria. I les 3 que he llegit són potser la més popular d'ella, que va ser Aprendre parlant les plantes, que també va guanyar el Premi Òmnium de Narrativa, si no m'equivoco, l'any 2018. També he llegit Dolça introducció al caos i La possibilitat de dir-ne casa, totes fantàstiques. A la 3a posició d'este rànquing està la meva autora britànica preferida, que com ja sabeu és Jane Austen. L'heu vist moltíssim per este perfil. Ella va néixer l'any 1775 i va morir al 1817, és a dir, que en estos 40 anys de vida va tenir temps de deixar-nos les seves Big Six, que són les seves 6 grans novel·les que coneixem tots, de les quals jo he pogut llegir Orgull i prejudici, Persuasió, Mansfield Park, L'abadia de Northanger i algunes de les seues obres més breus com Lady Susan o les inacabades Sandington i els Watson. Encara em queda pendent Emma i Seny i sentiment, així que tinc una mica d'Austen per a més temps. També em queden les cartes a la seva germana Cassandra, que m'agradaria recuperar, o els escrits de Juvenilia, que segur que valen molt la pena. I el segon lloc en esta classificació, molt debatut, ha de ser Paraiba Baltasar. L'autora catalana ha sigut l'única en arribar a ser finalista al Premi Internacional Booker l'any 2023 i té 5 novel·les publicades. Jo les tinc totes a casa. He llegit Permagel, Boulder, Mamut o Quasi Fascinació i ara la seva nova novel·la Peixos. I sí que és cert que no és una autora fàcil, no és una autora per a llegir en qualsevol moment. La seva obra és molt densa, és poètica, te fa sentir incòmoda, que això en certa part a mi m'agrada, però si una cosa tenen com a denominador comú totes les seues obres és que te fan explotar el cap, te fan imaginar universos, te fan explorar realitats que no et podies pensar o que no et podies imaginar, i ho escriu d'una manera tan poètica que tot i que no vulgues o que siguin realitats molt diferents a la teua, t'arriba moltíssim. I la primera posició en este rànquing, per a sorpresa de ningú, és l'autora irlandesa Sally Rooney. Com diuen els crítics, en només 35 anys s'ha convertit en la veu d'una generació i té 4 novel·les publicades i també les he llegit totes. La primera, en la qual va debutar, Converses entre amics, que també està adaptada en sèrie. La segona, Gent normal, que és la que la va fer possiblement més coneguda, també està en sèrie i m'agrada moltíssim, és un llibre que adoro. Després va publicar On ets molt bonic i l'última, Intermezzo, que l'estic llegint i possiblement, tal com diuen, és la més madura i la més diferent d'ella. Possiblement una de les coses que m'agraden més de l'obra de Sally Rooney, a banda de la seva narrativa, de la seva prosa, que m'encanta, és la forma com tracta les relacions, ja siguin de parella o d'amistat, i com interactuen segons la classe social o segons el poder, com són totes aquestes dinàmiques. Crec que me sembla un tema superinteressant i en ella diria que també perquè ho tracta a totes les seves novel·les que ha publicat fins ara. I per cert, me falta Mr. Salary, que és una molt breu que va publicar i que encara no tenim ni en català ni en castellà, i sí que la tinc en anglès o m'hauré d'animar
a fer un pas més i llegir-la en anglès o esperar-me a que es traduïsqui. Però espera, no marxes encara, perquè et deixo també en el top 5 de la traductora Carme Camacho. Els teus autors de capçalera, podem dir? Doncs mira, et diria la Jane Austen, la Charlotte Brontë, m'agrada moltíssim. M'agrada molt Sebastià Joan Arbó, que crec que molt solem deixar així oblidats. Exacte. I Mercè Rodoreda, també. I en portem 4, no? I qui més te diria? Mira, vaig a dir l'Agatha Christie, que crec que és una bona porta d'entrada a la gent que no és molt lectora, i tant. Si has arribat fins aquí, m'agradaria també conèixer els teus autors i autores de capçalera. Fins aquí un episodi més. Moltíssimes gràcies. Ja saps que et pots subscriure, pots fer m'agrada, el que et vingui de gust. També seguir-me a les altres xarxes socials i ens veiem d'aquí poquetes setmanes.